Hola, bona tarda. Bé, avui us porto idees per poder treballar la lectoescriptura, val? Perquè l'altre dia us vaig donar tips per nens més petits, de perdoneu, per P5, primer, segon, i ara doncs, ja són jocs una miqueta més amb nens que tinguin adquirida ja la lectoescriptura en general, d'acord? Podem fer servir idees de l'altre dia, però una miqueta més desenvolupades. Per exemple, bingos de paraules, en comptes de lletra de pal, podem fer amb lletra lligada o directament amb lletra d'impremta, depèn cada escola. Els bingos, com us vaig ensenyar l'altre dia, doncs aquí ja estarien elaborats. Això està bé perquè ells poden fer algun dibuixet en comptes de posar la paraula. I després aquí tenim tots les parauletes per poder anar cantant-les i que ells vagin entre tota la família poder jugar i poder anar cantant les paraules i jo què sé, doncs poseu algun premi que valgui la pena. Aquesta nit, qui guanyi, li toca fer el sopar. Una altra idea que aquesta els agrada molt també, si no teniu palets d'aquests, que segurament que no en tindreu, ho podeu fer servir amb targes, amb fulls, amb cartolina, amb trossets de cartolina. La idea, com veieu, són de presors, amb frases de contes. El conte està escrit amb una lletra una miqueta més de color i llavors cada frase, per exemple aquí posa patim, patam, patum, ha de llegir i relacionar-ho amb el conte que sigui, d'acord? Aquí diu que se l'ha menjat un bou, doncs també està empatufet. Aquí, per exemple, porta un cistell per l'àvia, d'acord? No facis cas al llop. A veure, és que totes surten les mateixes. La fada li fa un vestit, d'acord? Agafeu 4 o 5 contes populars, perquè si no, o si teniu algun conte així molt de capçalera, doncs també el podeu fer servir. I serveix molt perquè llegeixin i no se n'adonen que estan llegint i estem jugant i estem treballant tot el que és lectoescriptura. Un altre joc, més que joc, és com un hàbit, doncs llegir conjuntament un llibre, cada dia un trosset, suposo que això ho fa molta gent, que abans d'anar a dormir, doncs com una rutina, doncs llegir un trosset, una estoneta tu, una estoneta jo, els encanta fer que els fem els canvis de veu, de sorpresa, d'emoció, d'intriga, donar una miqueta de vidilla a aquests contes. Escriure històries amb elements que tinguem al nostre voltant. Doncs jo trio 3 objectes i tu en tries 3 més. El gerro, la paella, una cadira i un cargol. I a partir d'aquí hem d'escriure una història. Aquests són una miqueta els jocs que us aconsello per aquests dies d'avui. Que vagi bé.